Dijous 5, a la sala de columnes de l'Ajuntament, el Miquel Miranda va fer una xerrada sobre la soledat no volguda i com es relaciona amb la salut mental. Doncs molt directament, perquè ja ho he explicat una mica a la xerrada, la pandèmia va suposar tot un aïllament, una pèrdua de relacions i una pèrdua de normalitat en el que és aquesta connexió entre les persones. Moltes persones es van veure tancades, moltes persones van trobar molt a faltar i van tenir moltes pors, que ja era una situació d'emergència, doncs tot lligat, tot sumat, va fer que moltes persones ho passessin molt malament i perdessin molta salut mental i física. El Miquel Miranda va dir que amb l'arribada de la pandèmia el 7% dels joves de 16 anys es senten soles i el 24,5% entre 25 i 34 anys i un 4% de més de 65 anys també es senten soles. Les noves tecnologies ens connecten més, però això no vol dir que ens facin connectar d'una manera més sana o més profunda o més sòlida, no? Com parlàvem. Ajuden a que es redueixi l'aïllament, però no acaben d'omplir un buit que necessitem omplir de persona a persona i de cara a cara. El que podem fer per acompanyar la soledat no buscada és saber viure amb això i poder reconduir diferents situacions.